per decidir finalment qui seria el nou tècnic del nostre primer equip de futbol per les properes temporades. És una proposta a la tarda, un cop decidida, ho hem també portat a la Junta Directiva per informar i ratificar. El nou entrenador, finalment escollit, serà Ernesto Valverde. Per moltes raons.